Hola, soc Maru i treballo al Centre de Joventut de Patraix. En el taller d'avui anem a fer macetes amb botelles de plàstic. La idea d'aquest taller és decorar, donar-li un poc de vidilla a les nostres balconades o les nostres finestres. Però com anem a fer-ho? Pues reciclant els elements i les coses que tenim per casa. El que anem a necessitar per a fer aquest taller és una botella de plàstic, tisores, un cútex i en este cas jo he utilitzat llana que tenia per casa. Lo primer que hem de fer és marcar la botella per on volem tallar-la. Jo crec que el tamany ideal per no cedir-nos és per la línia esta, que quede més o menys aixina. Pues no res, agafem el cútex, amb molt de cuidado, per favor, i comencem a tallar. Si no és recta la línia no passa res, perquè després en les tisores anem a polir-ho una miqueta perquè quede més apanyat. El que us he dit. Ara mireu com m'ha quedat desigual, pues li dono la formeta en les tisores. El següent pas seria fer uns foradets en el cul de la botella, perquè si no, quan tinguem ficat la planta i anem a regar-la, pues l'aigua no passarà i se farà un xarco de por. Així que fem els foradets en unes tisores, en el cútex, el que tingueu a mà, És important fer-lo el primer perquè si no, una vegada que tinguem decorada la maceta, si estem espatxurant-la, pues se ens va desfer tota la faena. Ara què fem jo? Així tinc un ovillo en el que vaig juntar dos llanes diferents. Aleshores vaig a tallar el cabó este que sobra una miqueta. Què fem? Per no gastar silicona ni pegamento, perquè igual a la primera no ens queda com a nosaltres ens agradaria, jo el que faig és ficar la llana aixina, i començo a pegar-li la volteta. Així que ja a la primera volta, veieu, se queda xafaet en el cordell. I no res, continuem. Si el fiqueu molt apretadet quedarà millor perquè no se veuran els espais del transparent de la botella i quedarà això més bonica. Com us anava dient, jo l'estic pegant un parell de voltetes per a tapar els foradets que estic veient més o menys que queden. I ara no res, mireu, la deixin a veure. Ara tallem. I jo el que faig en el fil que ens sobra el vaig a col·locar per així dins. Ja us he dit que així, si no tenim silicona a casa, no tenim pegament, que cap problema, perquè se pot fer igual. Jo penso que és millor per el que us he dit abans, que si s'enganyem o el que siga, no ens queda tot l'empastre. I així queda, veieu, l'he ficat per així, a veure, vaig a baixar una miqueta, no. I així quedaria la maceta. Ara em vaig a ensenyar-vos com queda la planteta, que queda més bonica.
Jo he fet aquesta, vaig trasplantar ahir un girassol, vale? Perquè tenia sembrís de girassol a casa i ja havien crescut on les tenia i era precís canviar-les ara a una maceta. Val? I com que també tenia pintura de dits a casa, he fet també aquest en pintura, perquè, jo què sé, tingueu una idea diferent. Vale? Així que no res. Si us ha agradat el taller, la setmana que ve continuarem fent macetes, semilleros i més cosetes perquè pugueu tindre la balconada o la finestra més decorada. Un beset!